La Biblioteca Font de la Mina ha celebrat el seu cinquè aniversari. Ho ha fet amb tot un seguit d'activitats per a tota la família. Una festa en la qual des de la mateixa biblioteca han volgut implicar a tots els que l'han acompanyat en aquests cinc anys de vida al barri. Des dels usuaris de la biblioteca, tant particulars com entitats, fins als comerços del barri de la Mina. Ens explica la jornada la Montse Espuga, directora de la biblioteca. En principi va costar una miqueta que s'acceptés al barri, no? I vam fer el tercer aniversari, el quart, i ara el cinquè ja és el que en deixarem una miqueta de tranquil·litat, eh? I ja passarem al desè aniversari, o sigui, farem 5 i 10. I aquesta vegada el fem especial perquè el fem col·laboratiu, és a dir, farem un sopar que tots estem en crisi, per tant el que farem és compartir, que és un fet que es fa molt aquí al barri. O sigui, és un barri molt solidari en general i volem juntar totes les cultures que hi ha al barri, aquí. I ho hem fet una miqueta diferent. Es tracta, doncs, d'una jornada, ens explica, molt pensada en la gent del barri. Procurem entrar a tenir activitats per a tots els nostres públics, eh? Comencem amb el públic més infantil, amb un taller que ens proporcionen uns artistes que es diuen Art a l'Art, que ja van venir l'any passat i aquest any ens repeteixen el taller, que els hi agraïm molt. Després tindrem un berenar de xocolata amb coca pels nens. Després farem una presentació d'un llibre, que és de flamenc, amb audició. També serà una miqueta diferent, perquè és una història del flamenc, però amb els fons de Ràdio La Mina, que recuperarem molts vinils, eh? De fet, ens explicaran la teoria del flamenc. No? I després passarem al sopar col·laboratiu. Aquesta és la línia de treball que s'ha portat a terme per la Biblioteca Font de la Mina al llarg dels seus 5 anys de vida. La Montse, la seva directora, ho resumeix en una frase. No sé, volem que sigui la biblioteca del barri pel barri i que se la facin seva. I jo crec que ho estem aconseguint. I de fet, la mostra es troba en el creixement constant del seu nombre d'usuaris. En general són molt positius, perquè nosaltres som una biblioteca que no tenim grans creixements, com d'altres biblioteques puguin tenir, però és molt estable. És un creixement sostingut, però constant. O sigui, augmentem cada mes, per exemple, 40 usuaris, aproximadament 40 carnets, vull dir, les visites també van amb increment, o sigui, és un 10% constant. Clar, això és molt bo, perquè vol dir que no perdem usuaris, eh? En guanyem i els consolidem, que això és molt bo. De carnets tenim uns 3.200 carnets, que la biblioteca, el barri de la Mina té 9.900 habitants aproximadament, o sigui, estem parlant d'un 35% d'usuaris del barri que tenen carnet. En 5 anys estem satisfets. Estem bastant satisfets. Activitats, serveis de préstec de llibres, internet, clubs de lectura, el racó de mares i pares i una atenció molt personal, molt curada, són alguns dels aspectes que més destaquen els seus usuaris, com l'Òscar. Vengo cada 2 o 3 días, suelo leer mucho, me llevo muchos libros. Sí, sí, está muy bien, está muy bien. Aquí me siento a gusto, tranquilo y es una forma pues de relajarte y te atienden muy bien, aparte. La Marisol. Yo siempre bajo todas las tardes, sobre las 5:30 cuando salen del colegio, lo apunto y a las 6 y algo me los pongo aquí. Luego lo cuentan cuentos, escriben cuentos. No, que se está muy bien la biblioteca. Han hecho una cosa que ole. Oye, no por nada, pero mis niños hay un montón desde que están en la biblioteca, ¿eh?
va a ser el colegio, pero bueno, aquí ya. Y todo lo que hacen, pues vienen y ayudan. Y la Monse. Pues por las tardes se suelen poner media hora en el ordenador y después van cogiendo un libro. Aparte han hecho un programa que se llama Lexi, han hecho un programa de lectura y le han ido muy bien, porque la niña tiene 6 años, ha mejorado bastante lectura. Le ha ido súper bien, mira. Així com s'ha presentat el llibre 5 anys de biblioteca. També és un llibre digital, que el penjarem a internet, però és un llibre dels usuaris de la biblioteca per la biblioteca. Llavors els hem dit que ens escrivissin unes frases de què ha representat la biblioteca per ells, no? I els hi fem la foto i posem el seu text. Els textos originals els tenim tots guardats, però els han transcrit per poder-ho posar aquí al llibre. I és un llibre molt, molt, molt bonic.